Com a mínim 2 morts i 8 ferits en un atemptat a Turquia després que membres del PPK, el Partit dels Treballadors del Kurdistan, fessin detonar una bomba a la carretera en el pas d'un vehicle a la província de Van, a l'est de Turquia. L'atemptat es va produir cap a les 6 de la tarda hora local en llançar un artefacte explosiu improvisat quan passava un vehicle que transportava treballadors turcs que havien estat treballant en una carretera i tornaven a casa. 2 dels passatgers van ser declarats morts en el lloc dels fets i uns altres 8 van ser traslladats a hospitals propers amb un pronòstic greu. El PPK encara no ha reivindicat l'autoria de l'atemptat, però les autoritats turques apunten cap a ells com a autors. L'actuació s'emmarca en una guerra de més de 30 anys entre Turquia i el PPK, un grup militant que cerca una regió kurda autònoma des del 1984. En aquest període en el qual el PPK ha estat catalogat com a organització terrorista per Turquia, els Estats Units i la Unió Europea, han perdut la vida unes 40.000 persones, entre elles dones i nens. Per frenar aquesta guerra, Turquia està en procés de crear un mur de contenció a la frontera amb l'Iran per aturar la infiltració de terroristes del PPK. A hores d'ara, el mur està complert en un 75% i es preveu tenir-lo acabat a finals d'aquest any. L'alto al foc entre el PPK i el govern turc es va trencar el juliol del 2015. Des d'aleshores, els atacs a les forces de seguretat turques han augmentat. Durant els darrers anys, les forces aèries terrestres i aèries turques han estat també duent a terme operacions contra les posicions del PPK al país i també al nord de l'Iraq i a Síria.